Hi ha hagut unes quantes fases, no, després de la guerra. Una va ser allò, viure per salvar els mots, no, que és l'etapa de Selecta, no? I que Selecta va publicar el que podia de les coses que s'havien fet abans, no? Que era una continuïtat amb el que hi havia. I bueno, i van fer una feina gairebé heroica i tal. I després ve l'etapa que comença a 62. 62 és la primera editorial moderna en llengua catalana, no? Una editorial que no publica tant per raons patriòtiques com per raons de fer el mateix que es fa a fora, diguem-ne, no? És a dir, que el mirall de 62 són les editorials, sobretot europees, Això, franceses, angleses, alemanyes, italianes, que han tret després de la guerra, després de la Segona Guerra Mundial, hi ha hagut un revifament de les literatures de tots aquests països i tal, que aquí és desconeguda, i aleshores 62 tradueix per primera vegada, d'una manera sistemàtica, el que es publica a Europa, no? I aleshores, i això li dona un aire, això, europeu, modern i tal. I aquest és un altre moment. Però ara, després d'això, també es continua traduint, perquè tots els dos primers llibres, un és una traducció, per cert, d'un llibre excel·lent, no? El Salter. Però em sembla que això continua, no? Si mires els petits editors castellans o tal, per exemple, l'Asteroide, no? Que publica gairebé tot és traducció. Es tracta de triar bé, això és molt important traduir, perquè si no vivim d'esquena al món, no? I aleshores, i per tant, això s'ha de continuar fent. Ara, pel prestigi de la llengua, és que aquí, això depèn de moltes coses, no? El prestigi de la llengua. Depèn en part dels editors, però sobretot de l'escola i de la ràdio i la tele, no? Aquí hi ha hagut els dos fenòmens que han salvat la llengua són l'escola, el fet que l'escola s'ha ensenyat en català, que continua ensenyant-se, i després la tele i la ràdio, no? Però l'escola té, jo em creia, la veritat, que tindria més bon resultat des del punt de vista editorial. Quan es va començar a introduir el català a l'escola fins a ser la llengua majoritària, vehicular a l'escola catalana, jo em creia que els nens que estudiaven en català continuarien llegint en català. I això no sempre passa, és a dir que els llibres infantils i juvenils van creixent, però després aquests nens que han llegit en català els llibres infantils i juvenils o deixen de llegir, o no llegeixen gaire, o es passen al castellà. Perquè el castellà encara és la llengua en què es troben més llibres, que es troba que competeixen amb els llibres catalans, i de manera que a les llibreries, quan hi ha un per cada llibre català, que hi ha quatre o cinc en castellà, Sí, o més. o més. Home, jo, que sóc d'una generació que ja va ser educada en català i que, per tant, llegir en català era una cosa natural, diguéssim, ja no era una cosa, diguéssim, una qüestió patriòtica, com deies tu, o una qüestió de militància, sinó que era una cosa natural, perquè recordo, que als anys 80, doncs, que hi havia moltes vegades que la traducció en català, doncs, pel que fos, em semblava, era una llengua que em semblava una mica més aliena, no em semblava tan natural, i l'oferta, com tu deies també, en català, doncs hi havia molta cosa que no es trobava i que en canvi sí que es trobava en castellà, i editorials més modernes com Anagrama i de més, que també feien molta traducció també i de coses com més, bueno, són una mica més diferents del que acostumàvem a trobar. Però tot i així, penso que ara, totes aquestes generacions que han anat creixent en català, cada vegada, i ara que s'ajunta també una mica la militància amb tota la conjuntura política que estem vivint,
Penso que sí que hi ha un públic ampli en català. Penso que la gent llegeix segurament menys, que hi ha molt usuari de biblioteca, que és una cosa molt bona, però que òbviament també pren una mica de terreny a les llibreries. I després penso que sí que hi ha tot un gruix de gent de la meva quinta, més joves i també més grans, que viuen i parlen en català a la família, diguéssim, a casa seva, i que el català és la seva llengua, diguéssim, materna, però que trien llegir en castellà, cosa que jo crec que és de vegades per prejudici o per ignorància o per rebuig, i que aquí sí que hi ha també un espai, potser es pot créixer una mica, es pot ampliar una miqueta el grup de lectors català, espero. Vaja, jo crec que sí que hi ha una tasca a fer aquí. A recordar, doncs, això de que la llengua és... Hi ha molts models de llengua diferents i que no cal posar-s'hi d'esquena, sinó que al revés, que hi ha molta cosa, hi ha molta oferta diferent.